una experiència d'aquest tipus sempre és gratificant i evidentment sempre la recomanaria a qualsevol arxiver o arxivera, encara que estigui començant o no, o ja portin molts anys. Com ja he comentat, a nivell humà aporta molt perquè són experiències diferents que no vius al teu dia a dia, i a nivell laboral també et permet obrir-te una mica a noves experiències, a noves maneres de fer, veure com funcionen altres llocs i adquirir una mica de perspectiva que sempre és positiva. I també, a més, et permet posar en valor tot el que tenim, que a vegades no ho valorem, i quan veus com estan a nivell logístic o d'infraestructura en altres llocs t'adones que nosaltres tenim sort perquè comptem amb molts mitjans i posar-ho en valor també està molt bé. Si hagués de descriure amb una paraula la col·laboració internacional amb els arxius, suposo que aquesta paraula seria gratificant, ja que una experiència així, a part que et permet conèixer altres cultures i altres maneres de fer, també et permet connectar d'una manera molt especial amb l'activitat de l'organització a la qual treballes, ja que hi connectes a partir de la seva producció documental. I a més et permet posar en valor i ensenyar a posar en valor a les persones amb qui treballes aquesta producció documental.